Benvinguda, benvingut al Cicafé d'avui. Eines per gestionar l'impacte emocional del coronavirus. Una iniciativa de l'Ajuntament de Solsona i el Consell Comarcal del Solsonès. Avui parlem de l'amor. I diem que l'amor és un verb. Perquè ara que estem compartint aquests dies molt més estretament amb persones, tot el dia a casa amb elles, és molt important que entenguem que és igual el que jo senti, que el que importa és el que jo faig. I que, per tant, els meus actes han de buscar el seu benestar. I si els meus actes han de buscar el meu benestar, us proposo que busqueu actes que cuidin els altres. I aquí em permeto suggerir dos reptes, dos consells diferents. Un són pels homes i uns altres per les dones. Els homes us proposo que us impliqueu a casa. Que quan estigueu a casa no sigueu una càrrega més, no sigueu un fill més, sinó que us impliqueu en fer els deures amb els vostres fills i filles en les seves dutxes, amb les rentadores, amb els dinars, amb els sopars, amb rentar els plats, que observeu la quantitat de feina i la quantitat d'hora que fa la vostra parella i veieu si vosaltres feu com a mínim la meitat. I com a mínim la meitat no és amor. Fer més de la meitat és amor. I aquest és el repte que us proposo. I juntament us proposo un altre repte, que sigueu capaços d'expressar-vos des de la tendresa, que compartiu records de la vostra infantesa, que compartiu coses que són records antics, que són bonics per compartir, perquè els vostres fills, les vostres filles, les vostres parelles entenguin que no s'han casat amb un home de pedra, sinó que té un cor viu, que sap estimar. I estimar és una acció. I si estimar és una acció, ara ve un repte per les dones. Mantingueu la fermesa per no fer més de la meitat de la feina. Mantingueu la fermesa per permetre que les altres persones de casa vostra s'impliquin. La vostra parella, que s'impliqui. Que faci com a mínim la meitat. Fermesa amorosa. I això és amor, eh? Permetre que si som un equip, som un equip. I que cadascú faci la seva part. Ja veieu, podem aprofitar aquesta època del coronavirus per aprendre a que a casa nostra ens estimem i que l'amor és una acció i que l'acció significa compartir les feines, compartir les feines, compartir el goig, compartir l'alegria, compartir la felicitat. Doncs espero que aquest repte, encara que complex, us sigui útil.